Buenas tardes, bona vesprà, Alacant. Avui està cremant-se camins per als que vaig circular fa no massa temps. Des de ma casa veig les columnes de fum de la ribera que cremen. Per tant, el meu reconeixement a tota la gent que ha perdut la casa i a tota la gent que està treballant per apagar aquests incendis. Gràcies. Vull començar en uns versos de Miguel Hernández, el poeta d'Oriola, del llibre Viento del Pueblo. Diu, los bueyes doblan la frente impotentemente mansa delante de los castigos. Los leones la levantan. Així en Alacant hem tingut polítics bueyes, polítics mansos que han acatxat el cap davant d'empresaris sense escrúpols, els Fenolls, els Ortís. Però n'hi ha en Alacant històries de dignitat. Jo vos en vull contar una molt curta. En l'any 2007, Enrique Ortiz va intentar comprar a un home d'Alacant, a un home d'un barri d'Alacant, d'un barri humil d'Alacant, a Toni Arques. Enrique Ortiz li va dir, tens 12.000 euros, tens 12.000 euros per a fer la campanya. I en Toni Arques no va fer com l'alcaldessa, que se n'anava de festa de pijames amb Enrique Ortiz. Ni va fer com el president de la Diputació, que se n'anava en el iate d'Enrique Ortiz. Ni va fer com aquells polítics que deixaven enterrar verí en els camps de la Vega Baja. Toni Arques va dir no. Toni Arques no va ser un buelle, va ser un lleó. I per això Toni Arques avui va en la cara ben alta. Això és el que es posa nerviosos. Polítics, polítics que no acatxem el cap, polítics que som lleons i que anem en la cara ben alta, perquè, com deia el nostre cantant Raimon, nosaltres no som d'aquest món, nosaltres no som del món dels Ortiz, nosaltres no som del món dels Fenolls, dels Ripolls, de la Sònia Castedo, dels Fabres i de tants i tants polítics que ens han espoliat. Mireu, alguns s'estan posant molt nerviosos i amenacen en que venen les set plagues d'Egipte, que venen els radicals, que venen els extremistes, intenten posar-nos la por en el cos. Vos demano un xicotiu exercici, que col·laboreu amb mi. Vos fa por Rita, vos fa por Ignasi, vos fa por Pablo, vos fa por Àngela, vos fa por... Vos fan por... Vos fa por Mònica Oltra? No! Vos fa por Pablo Iglesias? No! Vos fa por Alberto Garzón? No! Clar que no, clar que no. Aquí fem por nosaltres, aquí fem por. Fem por justament als polítics bueyes, als empresaris corruptes, a aquests som els que fem por. Fem por als que tiren àcid clorhídric en l'Ebre per a beneficiar a l'empresa de Florentino. Fem por als polítics mansos que han deixat enterrar tonellades de verí en els camps de la Vega Baja. Fem por a polítics que volen donar lliçons i estan cobrant 12.000 euros en els consells d'administració de Telefònica, d'Iberdrola, d'Endesa, de Gas Natural. A ells us fem por nosaltres, a ells us fem por. Mireu, mireu, estos polítics, aquests empresaris, n'hi ha empresaris que són molt bons, hi ha empresaris que guanyen, però aquests polítics i aquests empresaris que corruïssen, si el món fora un ou, se'l menjarien d'un mos, se'l menjarien d'un glob. Si aquests polítics que s'han beneficiat dels diners de tots. I per això, Mònica, Alberto, Pablo, Rita, Ignasi, Antonio, Pablo i Àngela som els polítics que els fem por. Perquè no som bueyes, somos leones que vamos con la cara bien alta. Gràcies. Acabo. Estoy acabando. Por ello. Por ello.
A por ello, Me encanta oír este grito aquí en política y no en el fútbol. Me encanta. Ya estaba bien que lo oyéramos en un mitin político. Acabe. Mireu, hi ha una publicitat de gas natural Endesa que n'hi ha un xiquet gitat en el llit i arriba sa mare. I el xiquet li diu a sa mare: mamà, a veces veo cosas. Jo també veo cosas. Vec el nerviosisme de molts, d'uns pocs que està correguent-los una gota de suor freda per l'esquena. I vec l'esperança de molts, la il·lusió de molts, de tots els que estem així. Vec que l'austeritat anirà als que no anava mai, als bancs. I vec que este govern que construirem entre tots rescatarà persones. Vec el meu país, el país de les valencianes i les valencians, tractat amb respecte, un país que s'alça en dignitat. Vec que ja ningú creu a aquells que diuen que viene el lobo, que viene el lobo, perquè el lobo ja estava aquí. El lobo porta 4 anys i mig així. El lobo és Rajoy, són els ministres, ells són els verdaders lobos i ells són els que hem de tirar fora. Acabe. Mamà, veo coses. Vec, com dia Bob Dylan, que los tiempos están cambiando. Vec que el diumenge pot haver un miracle. Vec que vosaltres el fareu possible perquè vosaltres sou part d'aquest miracle. Visca a la valenciana, a guanyar! A la valenciana, a la valenciana, a la valenciana, a la valenciana, a la valenciana.